Del modernisme a l'art déco, Ismael Smith, la nova proposta del museu, és un dels artistes catalans més peculiars de finals del modernisme, inicis del noucentisme i la consolidació de l'art déco. L'obra com a gravador d'Ismael Smith és la part de l'artista més desconeguda. El cert, però, és que precisament en el gravat és on el barceloní ens ha deixat una col·lecció que s'ha de tenir en compte per quantitat i qualitat en aquest gènere a Espanya. L'exposició compta amb una selecció de gravats, dissenys originals i exlibris procedents del Museu d'Art de Cerdanyola, fruit de la donació d'Enrique García Herraiz. Les mostres de l'obra de Smith es divideixen en nus i alegories i imatges representatives de la terra espanyola amb il·lustracions de vestits andalusos de les Manoles o els cavalls. A més, l'exposició es complementa amb una col·lecció d'exlibris de Rafael Masó. La mort i la doncella, molt mítica, una història molt...